Amb l'arribada de l'estiu, també arriben les festes populars i revetlles, com la de Sant Joan i Sant Pere. Durant aquestes celebracions, hi ha un increment de l'ús de material pirotècnic, a més de fer-se fogueres arreu del país. Per fer un foc de Sant Joan, prèviament s'ha de demanar una autorització. A l'Ajuntament no es pot fer foc a menys de 500 metres d'un bosc. Si es fa en un asfaltat, en un carrer, en una ciutat, s'ha de posar una base de sorra. S'han de tenir elements a la vora per poder controlar aquest foc per qualsevol cosa que passés, doncs que es pogués bullar immediatament. S'ha de tenir present de no posar-hi mai cap líquid inflamable, ni del tipus gasoil, del tipus benzina, allò aquesta cosa que fa tanta gràcia però pot ser altament perillosa. Per altra banda, doncs, tenim el foc, l'anem controlant, s'ha d'anar mirant, no es pot posar-hi draps, no s'hi poden posar papers, perquè això quan s'inflama vola, pot entrar doncs, al balcó del veí. El foc, un cop s'acaba, moltes vegades sembla que s'hagi acabat, però encara hi ha brases, i aquestes brases poden ser molt perilloses. O sigui, això s'hauria d'apagar doncs bé amb aigua, naturalment, que és la millor manera, i un s'ha d'assegurar que el fum al final ja surti només blanc, que ja és vapor d'aigua, i en fi, doncs tenir unes qüestions de prudència elemental, de cara als altres i de cara a uns mateixos. És important que quan s'utilitzin els petards se'n faci un ús responsable per tal de minimitzar els riscos. També s'ha d'anar amb compte quan es llencin petards a prop de zones verdes o boscoses, ja que amb les altes temperatures el risc d'incendi és alt. Tant la compra com l'ús de material pirotècnic sempre ha d'estar supervisat per un adult, vigilant que no es produeixin accidents per culpa d'una mala manipulació. En cas d'accident, truqueu immediatament al Servei d'Emergències de la Generalitat, al 112.